del segle XVIII als anys 90, del classicisme de Mozart al rock dels Beatles. Aquesta és l'aposta que fa l'Orquestra de Cambra de l'Empordà, que arriba amb un repertori que engloba des de Brahms, Mozart i Granados fins a la coneguda banda de Liverpool. El segle XX també va donar grans músics, Stravinsky, Montsalvatge, però bé, doncs, a nivell popular potser serà recordat per uns malanuts de Liverpool que es deien Beatles, i que van marcar també tota una època. Doncs nosaltres el que l'hem fet això, un recorregut d'uns 250 anys. Després de 23 anys d'actuacions i d'haver viatjat a 43 països dels 5 continents, l'Orquestra de Cambra de l'Empordà arriba a Valldoreix en el que és el seu concert número 2885. Fundada a Figueres l'any 1889, compta entre els guardons amb el Premi Nacional de Música que van aconseguir l'any 1992. Aquest concert a Valldoreix fa un recorregut de 250 anys que comença amb la petita serenata nocturna de Mozart i que acaba amb Yesterday dels Beatles. I pel mig, les danses hongareses de Brahms, polques de Strauss i l'última composició de Granados, entre d'altres, tot plegat per intentar acostar la música clàssica a la gent i trencar amb alguns tòpics. Que la gent passi una estona amena, divertida. Desmentir aquell tòpic de que la música clàssica és un rotllo. Doncs no, senyor, la música clàssica no és cap rotllo. Tu pots passar d'allò més bé, pots passar una hora i 10 minuts, una hora i quart, disfrutant, i bé, doncs això és el que volem. I per tant, amb Mozart, amb els Beatles, amb Brahms, amb altres compositors com per exemple l'Enric Granados, doncs ens ho podrem passar molt bé i espero que la gent que vingui de Valldoreix s'ho passin d'allò més bé avui aquesta tarda.